800 persones ompliren ahir vespre l'auditori de Manacor per rebre'ls a ells. 8 amics manacorins que han volgut fer una pel·lícula feta íntegrament a Porto Cristo. Sempre m'agrada veure pel·lícules dolentes en companyia i tot això. Bueno, i en Sebastià tenia 4 ratxes d'una versió com una paròdia de la pel·lícula Dead Wish 3 d'en Charles Bronson, una pel·lícula molt mítica, molt dolenta, molt aberrant i molt brutal, i la que van fer va ser que fa aquesta idea base per fer aquest desastre. L'argument és relativament senzill. Jo, com a golem, arribo després de molt de temps a Porto Cristo i m'ha trobat que hi ha hagut uns criminals que han agafat el poble de Porto Cristo, el poble, i m'ha dit que diguem a llevar-li el poble d'una manera un poc abrupta. I tu no coneixes la llei de Texas? Ma, què cosa la llei de Texas? Que te la proteges. Aquesta aventura començava ja fa 4 anys. Tothom seria la seva primera ballada, els seus primers pinitos, com se diu, en el tema de l'audiovisual. Jo sí que havia fet qualque cosa molt petita, però se pot dir que pràcticament tampoc. Gràcies a en Pedro, perquè si no, tampoc no hauria de fer res. Sí. La improvisació ha tingut un paper clau a aquesta pel·lícula, tant que n'hi ha que han hagut de fer un pot de tot. Vaig entrar, en principi, just per ajudar com a càmera, i quan vaig arribar doncs, vaig veure que no hi havia realment res fet, i aquí vaig acabar fent de director, i editor i un poc de coses més, sí. Pels que es varen perdre l'estrena podreu veure la pel·lícula Justícia de Carreró els dies 4, 6 i 11 de febrer als cinemes de Manacor i dia 20 al Cine Ciutat de Palma.